Hola, què tal? Molt bona nit a tothom. Benvinguts una vegada més a l'Infosports DX. Benvinguts a aquesta estoneta que ens prenem per parlar amb els protagonistes de l'esport, aquesta tertúlia. I avui per parlar de futbol amateur i d'una autèntica passió, perquè així podem dir que és el futbol amateur una passió desinteressadament, perdent hores de família, podríem dir-ho. Els nostres protagonistes doncs, es dediquen a això, al futbol amateur. I tenim a tres persones que representen una miqueta doncs, els diferents bàndols o els diferents llocs d'aquest futbol amateur, que un és l'àrbitre, l'Andreu Ribas. Andreu, benvingut, bona nit. Bona nit, Miqui. Tenim el Jaume Brau, que és jugador d'un dels equips, del Braus. Benvingut, Jaume. Bona nit. I tenim l'Andreu Jofre, que és representant del Tilbury. Benvingut. Bona nit. Escolteu, això és així, no? No m'equivoco massa. El futbol amateur, aquest futbol que es fa simplement per diversió, perquè t'agrada i perquè t'apassiona, és sacrificat també, eh? Que no es pensi la gent que els professionals són els únics que d'allò, perquè dies de fred, que podries estar a casa tranquil·let, ja estàs allà jugant al partit i més, no? Sí, és sacrificat, però ho fas perquè vols. I l'avantatge és que la resta de gent que està allà amb tu també ho fa perquè vol. I clar, després és gratificant compartir aquells moments, tot i que costin, que sigui el mes de febrer i faci molt de fred i et costi marxar, surts a les 9, 9 i mitja de casa, que deixes la família, fa fred, fa complicat, però quan arribes allà ho fas perquè tu passes bé, no ho fas per una altra cosa, per això ho fas. Però sí que és cert que a l'hora de muntar els equips, a l'hora d'allò, a vegades passa, no, això, que és normal, vull dir que la gent a vegades té compromisos, això ho noteu els dos, perquè els dos sou els que esteu ficats en un al Tilbury i l'altre amb el Braus. És complicat, i sobretot quan ve el mal temps, el que diu, vull dir, estàs muntant els partits, vull dir, normalment, i ara nosaltres tenim l'equip de futbol 7, que és el que ens ha jugat el campionat, que la setmana que ve comencem, el Servei d'Esports de Granollers, l'Ajuntament, que fem el campionat, que som quasi 60 equips, dividits en divisions, però ara, quan comencem, vull dir, 14-15 al màxim d'això, però després, quan ve el mal temps, és complicat. És complicat. És complicat, després hi ha just de fer l'equip i és... Però bueno, el que ell ha dit té tota la raó, vull dir, el que ens agrada l'esport i sobretot el futbol i tot això, vull dir, és fantàstic. Vull dir, I sort en teniu que aquest no falla, que l'Andreu no falla, Ribas? Tu té mèrit també el dels àrbitres. Molt de mèrit. Té mèrit. 35 anys arbitrant. Déu-n'hi-do. 10 anys federat, vaig anar a fer la mitja de Màlaga, la categoria que jo pitava aquí no me la van considerar, vaig dir plego i vaig començar a pitar el Tilbury fins a... Fa capítol al Tilbury, doncs mira, 25 anys. 10 federat i 25 anys amb el Tilbury. Déu-n'hi-do. 25 anys de Tilbury, que són gairebé la totalitat, perquè el Tilbury en té 35, si no vaig errat. Sí, i 10 que jo estava federat, i clar, m'han partit per la meitat, la mili, servei militar. Servei militar. Ara entrarem a parlar, no ens precipitem, que queda poc temps, perquè això va molt ràpid, però primer m'agradaria veure una miqueta, perquè la gent doncs, entri en contacte una mica amb això del Tilbury, dels Braus, una miqueta, nosaltres vam anar a conèixer aquesta realitat, aquests dos equips, convidats per l'Andreu, s'ha de dir, que ens va posar sobre la pista d'un equip que feia 35 anys que jugaven interrompudament, i això és el que vam veure. 35 anys no es fan cada dia. Això ho saben molt bé els jugadors del club de futbol Tilbury, una colla d'amics que cada dijous queda per jugar el seu esport preferit de forma completament amateur i sense cap ànim de competició. Des de fa 35 anys, el Tilbury s'enfronta amb els seus amics del futbol Braus, un rival que no falta la cita i que aquesta temporada continua plantant cara al municipal del carrer Girona. Un aniversari que demostra la força de l'esport. Sí, són molts anys, però la gràcia és que els que ens agrada fer esport és una vàlvula per escapar-te i disfrutar, desconnectar durant la setmana. I hi ha gent que porta ja 18 anys aquí jugant, que encara hi ha velles glòries que estan aquí jugant amb nosaltres. I altra gent veterana també de 15, 12 anys que porta molts anys jugant a l'equip. Des dels seus inicis, el Tilbury s'ha nodrit d'exjugadors de l'Esport Club Granollers i d'equips de les Rodalies. Tot i amb això, no fa falta haver estat exfutbolista per gaudir d'una bona estona d'esport amb aquests irreductibles de la pilota. La majoria sí. La majoria som gent que han jugat a futbol i ens segueix agradant jugar a futbol, però d'una forma
més descansada, més de tocar la pilota, no córrer tant i de disfrutar de l'esport. Hi ha altra gent que ve d'altres esports, però bueno, com que ens agrada molt que hi hagi bon ambient i tal, la gent que ve amb bon ambient, amb compromís i amb ganes de jugar, doncs és benvinguda i disfrutem tots, sí, sí. Aconseguir que el Tilbury continuï viu 35 anys després no és feina fàcil. El compromís i les ganes de no fallar la cita són claus per no haver de tancar la paradeta. Amb els anys són moltes les cares que han passat pel Tilbury, una família que no ha parat de créixer, tot i les dificultats. És complicat, és complicat, és complicat. El que passa és que, bueno, el que hem intentat ara ja últimament és més el compromís que no pas de disfrutar molt de futbol, que sempre necessites disfrutar i que sigui gent que la toca i que disfrutes i que t'ho passes bé. Però el compromís és molt important, perquè trobar-te algun partit que vas a jugar i falta gent és complicat, i sobretot els mesos d'hivern, que costen molt. Gent de totes les edats es dona cita cada dijous per fer allò que més els agrada. I és que, a banda de jugar a futbol, el que més agrada a aquesta colla d'amics és precisament això, trobar-se per compartir una bona estona plegats. Bueno, el que dèiem una miqueta, no? Les ganes aquestes d'una colla d'amics, de reunir-se i de jugar. Cada dijous jugueu, peti qui peti, i si peta algú, hi són els braus, em comentàveu. Com va la cosa una miqueta? Bueno, el Ribas ens busca els equips, que a part de fer la funció d'arbitrar, ens fa la gran feina de trobar equips. De manager, també. Bueno, ens busca equips. Ens busca equips. No li diguem manager, que no s'haurà de cobrar tant. El tant per cent del manager. No. I quan ens falta algun equip o no ha trobat algun equip, sempre sabem que els braus poden venir a jugar, i com que ja portem tants anys jugant contra ells, sabem que hi ha bona relació i que aquell partit funcionarà segur. I a vosaltres això us va bé, perquè també així doncs esteu allò competint, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí, a nosaltres ens va molt bé, sobretot ara, la setmana que ve comencem el nostre campionat de futbol 7, però vull dir, ara abans, demà mateix tenim partit amb ells, i ens va bé de rodar, i vull dir que ha de sempre, començar la temporada sempre, pues, ens criden dues o tres vegades per poder fer, i durant la temporada, si els hi falla algú, pues, sempre estem disposats a poder-hi anar. Perquè el Tilbury 35 anys, vosaltres, els braus, què? El gener farem 24. El gener 24, molt bé, déu-n'hi-do, eh? Que estem parlant de xifres aquí importants, eh? Ribas, tu com a entrenador, em comentaves abans d'entrar, que amb 14 anys t'hi vas... Com a entrenador, no, com a àrbitre. Perdó, com a entrenador, com a àrbitre, amb 14 anys t'hi vas posar. Vas començar amb 14 anys. I per què un es posa amb 14 anys a fer d'àrbitre? Per ser sincer, primer perquè m'agradava, i segona perquè abans no estava tan ben pagat com està ara, em guanyaves uns dinerons, costa que, bueno, que anava a ser un partit d'infantil, donaven... d'allò de la federació donaven 2.000 pessetes, per allò de la pesseta, i ja en tenies per la setmana, però m'agradava. Vaig estar de linier, vaig anar molts anys de linier amb un àrbit que ja no estàvem nosaltres, que es diu Enrique Cereira, que era àrbit basc, que estava al Col·legi Català, i anava amb ell a segona B, anava a Menorca... Sí, vas arribar a arbitrar a... No, de linier. De linier a segona B. Sí, amb el... I amb el que estava de president d'àrbits, el Xavier Moyo Delgado, quan ell estava per frent, jo també vaig anar de linier amb ell algun cop. I com vas a petar amb tota aquesta història, Tilbury, braus, tot aquest món? A petar aquí, perquè mira, perquè jo, quan t'ho comentava abans, vaig fer la mili a Màlaga. I clar, a Màlaga hi ha un problema, o sigui, la categoria de tercera regional allà no existeix. Allà està preferent anar amunt. I clar, jo quan vaig llicenciar-me, em van donar la baixa del comitè andalús de preferent. Vaig arribar aquí i diu, aquesta categoria no te la podem considerar. Has començat a pitar nanos petits, que abans els benjamins jugaven a futbol 11, i ara és futbol 7 els benjamins, i vaig dir, saps què? Plego. Vaig anar un dia, al Tivoli vaig anar un dia al cap de futbol, no tenien àrbit, i d'aquest dia fins a... I des d'aquell dia fins avui. Fins avui. Fins avui. Fins que diguin, bueno, prou. Fins que el senyor digui prou. Bueno, de moment... Algun dia ens ho hem pensat si continua o no, eh? Però bueno, de moment... És que no trobaran cap més com jo. No, això segur. Això segur. Per bo i per dolent, això segur. Això seguríssim. El que sí que està clar amb totes les vostres experiències és que la gent acostuma a ser relacionada amb el món del futbol, més o menys amateur, més o menys professional, és a dir, el que dèiem abans, no? Jugadors d'equips de per aquí, àrbitres d'aquestes categories, una miqueta és allò, la vàlvula
quan ho has de deixar però no ho vols deixar, sí, no? Sí. Una miqueta. Sí, sí. El que passa que també has de buscar una mica l'equilibri, perquè el jugar de forma amateur ha de ser gent que ha fet esport, que sàpiga que és l'esport d'equip, que el disfrutar l'esport d'equip, però hi ha vegades també que es busca massa professionalitat i massa exigència. Tots ens agrada que si anem allà a córrer, que correm tots, perquè si tu corres i l'altre no corre, està clar, et sap greu, no? Però arriba un moment de tensió que no és necessari. I a vegades has de buscar aquest equilibri entre gent que la toca d'esport i tal, no sé què, i gent que et fa pinya. Que el que vols en el fons és passar-t'ho bé. Exacte. I disfrutar de l'esport. I necessites una mica de l'equilibri de les dues coses. Està clar, està clar. El que està clar, també, és que vosaltres no només jugueu a futbol i tal, sinó que també sabeu passar-vos-ho bé. En aquest cas parlo del Tilbury, perquè tinc les imatges del Tilbury, però podríem dir-ho també del Braus i del Ribes, evidentment. No cal dir-ho. Però a vosaltres us agrada també celebrar, i si no, mireu aquestes imatges. Doncs això era, ho comentaves tu, Ribes, és el sopar que vau fer, que va fer el Tilbury i que acostumeu a fer, no? Cada final de temporada fem un sopar d'aquests. Ah, sí. Potser és aquí on hi ha l'essència de tot plegat, no? El poder reunir-se i tenir aquesta història conjunta. Exacte, no? Sí, sí. I tu, l'àrbitre hi va. Sí, sí, també. És que és un dels més, és com si sigués d'ells, vull dir que realment... Sí, sí, forma part de l'equip, està clar. Forma part de l'equip. Bueno, que diu que a vegades sembla que sigués d'ells, hi ha dies que ens creuen nosaltres i és dels altres, vull dir, això va depèn del dia. Això no tant. Això va depèn del dia. Però va, tens favoritisme per algú? No, l'àrbitre no pot tenir favoritisme. L'àrbitre sota el camp no coneix ningú. No hi ha colors. No hi ha colors. Després a fora... El que tu vulguis, per dintre el camp no conec a ningú. Teniu corda per estona, no? Suposo, sí. Aquesta història, després de 35 anys, 24 als Braus, 35 tu com a àrbitre, la idea és continuar, no? Suposo. Sí. Mentre puguem, sí. I a més, amb el que comentaves ara dels dinars o sopars que fem, el que també està bé de que cada dijous quan acabem també anem a fer l'entrepà tots junts, és que quan estàs a dintre el camp sí que disfrutes aquell moment, però no comparteixes coses amb els altres a part del futbol. Fer aquest entrepà et permet saber qui és, de què fa, tal... I clar, entres més en personalitzar la relació amb aquestes persones. I és molt necessari. I escolta, com... És a dir, si ara algú ens està veient i diu, hòstia, jo estic buscant per jugar a futbol perquè en tinc ganes, perquè tal, això es podrien venir a jugar amb vosaltres? És a dir, com es fa un del Tilbury o del Braus? Nosaltres... Les portes obertes o no? En el nostre equip, vull dir, bueno, es pot, vull dir, sí, d'això es pot, el que passa que normalment, ara, ja dic, en el campionat que nosaltres fem, vull dir, tenim de tenir fitxa i tot, i vull dir, la veritat és que són els 15 jugadors que hi ha i els 15 que tenim, si en tenim menys i algú vol venir i cap, doncs no hi ha cap problema. Però nosaltres durant tots els anys sempre sí que ho tenim clar, vull dir, sigui més bo, sigui més dolent, el jugador sempre continuarà en l'equip. Vull dir, si un dia plega i després en ve un altre, doncs molt bé, però vull dir, hòstia, aquest és més bo que l'altre i d'això, nosaltres no. Vull dir, els nostres jugadors per això porten molts anys i tot això, i sempre anem continuant els mateixos. Ara que algú em plega, perquè esclar, amb tants anys sempre l'equip es va canviant. Clar, s'ha d'anar renovant i va canviant, és que és llei de vida. Exacte, després pot entrar qualsevol jugador, i normalment venen perquè un coneix l'altre, oita, ven aquí, si hi ha un lloc lliure, doncs vale. I així ens ho anem fent. Escolteu, vau veure el derbi de Mollet i Granollers, no sé si vau estar una mica al cas, tal, van haver-hi unes quantes jugades polèmiques i com que avui tenim el Sergi i el Albert amb nosaltres, doncs farem que l'Andreu Ribes ens faci una mica de Sergi i Albert, exerceixi d'àrbitre i ens miris aquestes jugades perquè ja sabeu que en el derbi va haver-hi un penal, que és el que va posar el 0-1, que bé, si més no era dubtós, jo no m'he volgut mullar massa, perquè com que no soc àrbitre, doncs... S'entén. I si no queda clar, doncs no d'allò. Sí que en directe vaig dir que em semblava que no ho era. En directe ho vaig dir. Tu, Andreu, ens ho podràs dir. Jo he intentat allò congelar la imatge i tal, no m'ha acabat de sortir massa bé, també ho dic, però és el que hi ha. Però tu no ets àrbitre. Però bueno, exacte. Ara ho mirem i ens ho dius. Hi ha la jugada del penal i unes possibles mans també dintre l'àrea del Granollers. Mirem.
Aquesta és la jugada que també acaben expulsant el porter. I ara veuràs, no sé si s'arriba a veure prou clar. Des d'aquí on estem, què has de dir, Ribas? Penal o no? Per mi no és penal. Per tu no és penal. No, jo he sentit molt per la... No tinc res contra l'Esport Club, ni No, no, no. I sentim molt posar-nos punto peloteros. Sí. Val? Però, bueno, ja que teníem... Doncs, per mi clarament no és penal. I tal com va dir el jugador quan va acabar el partit, el porter es veu clarament que no el toca. Passa que és el que vam esperar molt brau, que el futbol és de llestos. Està clar. El futbol és de llestos. Home, l'Àlex Gil estira molt bé. A més, si hi ha un detallet que amb la mà, sí, quan està caient, intenta tocar la pilota, perquè mira, almenys si entra, saps, i cola. Ja vam parlar amb el Brau i això, i el futbol és de llestos. Si tu caus dintre l'àrea i l'àrbit pita penal, és regalo. La meva pregunta és, si no et toca el porter, és a dir, encara que vagi per ras de terra, amb les cames per davant, no t'arriba a tocar, no és penal. No és penal. No t'ha de tocar. Encara que hi hagi... T'ha de tocar. T'ha de tocar. I això de la intencionalitat o d'allò no... Això va a criteri de l'àrbit. Va a criteri de l'àrbitre. Sí, però a veure, si no toca, no és penal. Val. Perquè hi ha molts jugadors que no el toquen i fan... Ah! Sembla que es matin i no l'han tocat per res. Així que d'entrada a veure si l'àrbit pica. M'entens? En tot cas, aquestes jugades així, en vivo i en directo, mil·lèsimes de segon, és molt complicat, no? Veus? Sí, però, si toca, però, no toca. Però penso que una cosa, ells són tres. Àrbit i els jutges de línia. I àrbit i mateix només en som un. I clar, si has de veure les faltes, els penals i això, arriba un moment que no saps on estàs. Clar, perquè vull dir, amb això vosaltres ho deveu veure, no? Que amb les lligues que jugueu és un àrbitre també, no? Sí. Àrbitre sí, només, per tant, és complicadíssim. És que és molt complicat. És complicat. Vull dir, en un moment és molt difícil. El que passa que hi ha jugades de que són tan clares que dius, ostres, com pot ser, no? Però és complicat. Ser àrbitre és molt complicat. Bueno, això també a vosaltres us dona que podeu jugar amb això, dintre d'uns límits raonables, però si no et toquen, però... Ai, i cola el que deia l'Andreu, no? Que sí, cola. A vegades intentem buscar en partits d'aquests així amistós que no es busqui això, per donar facilitat a l'àrbit, perquè com que sí que tens ganes de guanyar el partit i vols guanyar-lo, però intentes ajudar, o sigui, a vegades, no tant sigui del nostre equip, que a vegades ens passa amb el nostre equip i ens passa amb l'equip contrari, de que buscar allò que no és, o anar a sacar un saque de banda ràpid, perquè abans de que l'àrbit digui res, encara que sigui de l'altre i tal, intentem no buscar-ho, intentem fer-ho fàcil. Intentar fer una mica les coses aquí de llei, no? Sí, el que passa que quan estàs jugant, tant nosaltres com ells, com tots, vull dir, es vol guanyar, vull dir, quan se juga és per guanyar. I les revolucions van més altes. Van més altes i sempre n'hi ha algun que escalfa més l'ull que l'altre. I això, doncs, bueno, normalment ja et coneixes i tot això i vas a temperar. El que passa que a vegades, segons contra quin equip jugues i tot això, és més complicat. I això després ja és cosa de l'àrbit. Te n'has trobat? T'has trobat casos que has tingut que allò de calmar i... Bueno, amb el Tiboli no, perquè, bueno, no és el que diu el Brau i ho estava dient també l'Andreu. Amb el Tiboli, quan ens coneixem tots, més o menys sempre venen, no sempre, venen equips que ja et coneixen i això. Clar. El que ha dit l'Andreu i el que diu el Brau, t'intenten ajudar. Però clar, et trobes a casa que... Jo m'he trobat, a part del Tiboli, el Tiboli ja no el Brau tampoc ho posa al mig, però clar, he anat a casa de futbol que sap que s'ha jugat una Copa Europa, que sou petits amistosos. Vull dir, oh, bum! Va rotar bé. I tu ja, targeta bé. Va ser que amb aquesta gent em porto perquè ens coneixem tots, però ja li vaig dir al president, que és l'Andreu, li vaig dir, aquest any, targetes. No vull problemes. És l'única manera de tancar sí, no, les coses. És que si no, saps què passa? Que com que no les portes mai, va, li puc dir de tot. Clar, perquè si em perdona una paraula, si tu em dius a mi burro, ell em pot dir a mi el que sigui. El que sigui. Sí. I clar, si tu t'ho permeto, ho tinc que permetre amb ell. És que no és fàcil, eh? No, és el que dèiem abans, igual que dèiem de buscar l'equilibri entre professionalitat i tal, a l'hora de temes aquests, també. Perquè també ha de gestionar, no? Aquesta... També és veritat que hi ha moments que et treu de quici, vull dir, clar, i mossegar-te la llengua és difícil. Hi ha moments que... Déu-m'hi-do.
Ojo, el proper partit ja ho veureu. Pagareu, depèn de què digueu aquí. Bueno, com que demà juguem entre nosaltres, el deixem al Ribas allà tranquil·lament i ja... No, demà prepareu. Demà... Molt bé, escolteu, quina és la propera cosa que teniu en el cap? El proper partit, suposo, però teniu alguna mena de... Vosaltres no fareu cap mena de celebració així, entre cometes, per l'efemèride? Pels 35 i els 24, teniu pensat fer alguna cosa o un sopar així? Segur que fem el sopar final de temporada. Volem intentar veure si ho fem ara, aquest any, poder-ho fer ara a finals de Nadal. El que passa que amb la família, festes, tal, sopars d'empresa i tal, sempre és complicat. Mm. I per acabar sent la meitat dels que som... Clar, no val la pena. No val la pena, que s'aconsegueix, perfecte. Si no, tenim el sopar de final de temporada, segur. Mm. I vosaltres, 24... Nosaltres, el sopar això de final de temporada i tot això sí que ho farem, però vull dir, la festa grossa la farem, sí que bé, el gener de l'any 2015, que farem els 25, Després sí que farem una gran celebració i tot això, i amb els exjugadors que han vingut, perquè durant aquests anys hi ha hagut molts jugadors, i amb molts tenim molt bona relació, perquè hem plegat per una cosa o per l'altra, vull dir, pues, intentar reunir-se tots, i això pues, sí que ho farem. Per això esperem els 25 anys, si Déu vol. Clar, per fer-ho rodó. Per fer-ho rodó els 25. Tá, clar. I tu, Ribas, continua amb això, no? Continua endavant, no? Amb l'arbitratge. Continua endavant. Tant la federació, el comitè d'àrbitres... No, això res. A 35 anys no t'han dit alguna cosa? No m'han dit res. No t'han dit res. No m'han dit res. Jo, ja dic, vaig saber meditar-hi això, em vaig començar a meditar el tíbori fins avui. No m'han dit res més. Per començar de baix, que m'ha costat molt pujar la categoria, començar de baix i anar fent el salt pujat, plego. Mm-hmm. De moment, partits, ara, amb aquesta crisi, no hi ha partits com a Fitzsove, com a Torreta, com a Franquesa, com a Bellavista, no hi ha equips, però bueno, te surt un, vinc a vindre, tant, punt, s'ha acabat. Mm-hmm. Doncs escolteu, us desitgem molta sort, que continuï la cosa, no? Que no pareu, que us farem, perquè si us ho passeu bé, mentre, sí, no? Mentre un disfruti el que fa, doncs endavant, i igualment va per tu, Andreu. Nosaltres continuarem intentant doncs, seguir tots els vostres passos i estem pendents d'aquesta celebració dels 25 anys. També estem pendents de la Torreta en Bike, que no ho hem parlat, però que se sàpiga que s'estan preparant coses, no? Sí, sobretot ara farem el... Començarem l'any el 2 de març, que és el primer diumenge de març, ja farem la quarta edició de la Marxa de la Dona, i la veritat és que estem molt il·lusionats. L'any passat ja ho saps que d'això que vam ser quasi 400, i aquest any pues, no ho puc dir, però crec que passarem de 500 ben bé i aviam si podem fer una bona festa, i després l'altre ja hi ha, perquè hi ha coses. Tenim demanat el campionat de l'Open de Catalunya, i després aquest any també tenim demanat, no sé si ens ho concediran, el campionat d'Espanya. El campionat d'Espanya. Que sigui puntuable per la Copa del Món. Déu-n'hi-do. Vull dir, per això, ara, durant aquest mes, suposo que ja ens ho comencem a confirmar. I ara, pues, ja veurem si va. M'ha agradat, molt bé. Aviam si d'això. Estarem pendents, ja ens anireu informant de com va la cosa. Andreu Ribas, gràcies per haver vingut. Gràcies a tu. Jaume Brau, gràcies per haver vingut. Gràcies a tu. I Andreu Jofre, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies als tres. I, escolta, més endavant en fem una altra, eh? Molt bé, vale? Perfecte. Molt bé. Va, gràcies, nois. Gràcies. Nosaltres ho deixem aquí. Recordeu, el dilluns, més InfoSports, com sempre, a BOTV. Adéu.